Molt bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes tots i totes els que ens esteu seguint telemàticament en aquesta jornada. Una jornada que hem batejat explícitament com la qualitat de l'aire i el model de territori amb la intenció de demostrar, explicar els vincles que hi ha entre aquests dos factors, la qualitat de l'aire i per extensió el medi ambient i el territori, és a dir, el lloc on vivim, on treballem, on ens relacionem, on passem vacances, on intentem generar i atreure talent i inversions. La jornada és una de les activitats que fem en el marc de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire del Camp de Tarragona, que és una iniciativa que va impulsar Repsol amb l'ajuda, amb la col·laboració de l'Institut Cerdà, amb la voluntat de contribuir a donar resposta a una de les preocupacions que hi havia al territori, que és la qualitat de l'aire. L'Observatori és una plataforma que inclou diverses activitats en tres grans àmbits. En primer lloc, inclou un treball d'anàlisi i publicació de dades d'informació sobre emissions, qualitat de l'aire en 25 punts del Camp de Tarragona, treball liderat pel doctor Borrull, que tindrem l'oportunitat d'escoltar avui, però també inclou tot un seguit d'activitats de divulgació, de debat, com és la jornada d'avui mateix. I finalment també és una plataforma participativa. A l'Observatori es va implicar de seguida l'EQT, per tant, tot el sector químic del territori, però també hem anat incorporant la participació d'altres agents del territori com el Port de Tarragona, la Cambra de Comerç de Tarragona, la Cambra de Reus i els ajuntaments, per exemple, de Perafort, la Pobla i la Canonja. La jornada començarà amb una ponència que farà en doctor Borrull. Continuarà després amb dues taules rodones, la primera de caràcter més social i institucional, on tindrem la participació de la presidenta de la Diputació, la senyora Noemí Llaurador, el tercer tinent d'alcalde de l'Ajuntament, en Xavier Puig, participarà també el president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona, el senyor Francesc Pintado, i el director de Repsol de Tarragona, senyor Javier Sancho. La segona taula tindrà un caràcter més tècnic, però també amb la voluntat divulgativa, i tindrem la participació de la Mercè Rius, directora general de Qualitat Ambiental de la Generalitat, Laura Vallecillos, la investigadora d'Eurecat, que també participa en els treballs de l'Observatori, l'Eva Gallego, investigadora de la UPC, i la Enedina Espallargas, responsable de Medi Ambient de Repsol. Des de l'Institut Cerdà volem agrair a Repsol la seva confiança, també agrair a l'EQT la seva implicació i participació a l'Observatori, també a la Universitat Rovira i Virgili i Eurecat pels treballs que fan a l'Observatori, i sense més pròleg, jo ara dono la paraula a l'Ignasi Canyagueral, vicepresident de l'EQT, que iniciarà aquesta jornada. Gràcies. Moltes gràcies, Lluís. En primer lloc, en nom de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, els vull donar la benvinguda a aquesta primera jornada tècnica que impulsa l'Observatori de Qualitat de l'Aire, que té el títol Qualitat de l'Aire i Model de Territori. Sens dubte, és una aposta important sobre la transparència, sobre la qualitat de l'aire que respirem, i és una aposta pel diàleg. Obre el debat, és una aposta única dins del que és el marc europeu, dins d'Europa, posant a disposició de la societat una eina que activarà el diàleg, activarà la transparència i ho farem amb proactivitat. Es tracta d'aportar informació per generar debat, es tracta que aquest tema, que és un tema prioritari dins del nostre territori, actors tan importants com la indústria química, doni mostra del compromís amb la millora i del compromís amb la transparència. Per la indústria química, la qualitat de l'aire és un tema prioritari. Nosaltres hi estem treballant. És un dels grans objectius a nivell individual i a nivell col·lectiu de cadascuna de les nostres empreses i treballem cada dia per minimitzar l'impacte, però a la vegada aquestes millores s'han d'explicar, s'han de poder explicar, s'han de poder compartir i s'han de poder demostrar amb dades fefaents. L'objectiu, doncs, és de generar, posar a disposició de la societat la informació, generar el debat amb transparència i, sobretot, amb tecnologia i amb coneixement tècnic. Avui parlarem de sistemes de gestió de la qualitat de l'aire, de models de gestió, de les singularitats del nostre territori i com hem d'anar millorant tots plegats per fer-ho
del Camp de Tarragona un entorn on la qualitat de l'aire sigui una referència dins del que és els territoris que acullen activitats com les que tenim en el nostre territori, una referència a nivell europeu i a nivell mundial. Així doncs, els dono la benvinguda. Els dono la benvinguda en aquesta primera jornada tècnica, una primera jornada tècnica on, com deia el Lluís, tindrem debat, tindrem transferència, aportarem dades i, per tant, totes les accions que sortiran amb el nostre compromís, el compromís de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, de seguir treballant en la millora, de seguir treballant en la transparència i fer-ho amb proactivitat. Ara els deixo amb la primera ponència tècnica de la sessió, la ponència que fa el doctor Francesc Borrull sobre la qualitat de l'aire i que introdueix aquesta jornada. Benvinguts a tots. Bé, doncs bona tarda a tothom. Gràcies per la invitació de fer aquesta presentació. De fet, doncs la intenció que tenia era d'explicar una mica quina és la nostra visió, diguéssim, quina és la problemàtica que hi ha aquí al Camp de Tarragona, presentar-los també alguns dels resultats que s'han obtingut darrerament i també plantejar una mica els que s'estan iniciant de cara a un futur. De fet, quan estem parlant de la qualitat de l'aire i de la singularitat que comentàvem ara d'aquí del Camp de Tarragona, més que parlar, voldria indicar-los algunes imatges per aclarir una mica la situació. Això és una visió, diguéssim, de la part del polígon sud del Camp de Tarragona, veuen Tarragona al fons, i aquí hi ha tota una sèrie d'indústries ubicades que coneixem. També una visió del polígon nord, en què hi ha principalment la part de Repsol Petroli i Repsol Química ubicades en aquesta ubicació, i la singularitat que nosaltres considerem del territori, que comentàvem ara, és singularment el que és la proximitat que tenim dels nuclis urbans respecte a aquesta activitat industrial. També amb imatges, tal com els deia, podem veure una mica aquesta situació. Veuen aquí una imatge del polígon nord, de la barriada d'aquí de Sant Salvador, molt propera a aquest polígon nord. Per la part del darrere saben vostès que hi ha la part del Morell o la Pobla de Mafumet, també molt propers a la Tanca. En el cas del polígon sud, també amb aquesta imatge es veu la proximitat de tocar, diguéssim, l'activitat urbana, diguéssim, la Porta de la Canonja, amb l'activitat industrial. I després, també, si ens acostem a Tarragona, doncs també la barriada d'aquí del Serrallo de Tarragona, la veiem que està molt propera al que és el moll de la Química. Amb el moll de la Química que arriben vaixells, arriben trens, que carreguen, descarreguen una sèrie de productes que a través del RAC o a través d'aquests tancs que poden veure vostès amb aquestes imatges, doncs hi ha un trasbàs de tota una sèrie de compostos orgànics que es necessiten, que es treballen. Bé, si ho veiéssim a ull d'ocells, que li diem, mirar-ho des de dalt quina és la situació, veuen aquí el plànol d'aquest Camp de Tarragona. Òbviament veuen que hi ha aquestes activitats industrials al polígon nord, tenim el polígon sud, tenim un parell de polígons més petits que potser podríem caracteritzar per la presència de dues empreses incineradores de residus, una de residus especials i l'altra de residus urbans, i també que aquesta activitat industrial conviu, coexisteix amb uns nuclis urbans, amb unes poblacions que estan indicades també aquí a la imatge. Bé, tota aquesta convivència es simplifica o es resumeix dient que tenim unes 500.000 persones convivint amb unes més de 1.200 hectàrees d'activitat industrial. Això és el que considerem nosaltres que li dona una singularitat en el nostre territori. Bé, què és el que es fa actualment per controlar aquesta qualitat de l'aire? Bé, doncs, el primer que es fa són determinar compostos majoritaris. Aquests compostos majoritaris són òxids de nitrogen, partícules, etc. Tots aquests compostos estan regulats per normativa i estan regulats a través, diguéssim, de la xarxa de vigilància de prevenció de la contaminació atmosfèrica que té la Generalitat. Veuen vostès aquí a la imatge inferior tots els punts verds aquests, que són les diferents casetes que hi ha, i on, connectant directament a la red, nosaltres podem saber ara, actualment, quina és la concentració que hi ha d'òxids de nitrogen o de partícules en qualsevol d'aquestes ubicacions. Tarragona
sempre estarem, o majoritàriament estarem sempre amb semàfors verds, perquè no és principalment la presència d'aquests compostos majoritaris una problemàtica. Aquests compostos s'originen principalment, com saben vostès, en processos de combustió. Per tant, a Tarragona no hi ha una gran aglomeració de vehicles, com pot ser a Barcelona o altres ciutats. També, d'alguna manera, algunes indústries ja han passat a crear energia a través de gas natural, amb la qual d'alguna manera també l'emissió de partícules ha disminuït. I també els que som d'aquí de la zona sabem els vents preferencials que hi ha. Saben vostès que en època d'hivern, de més fred, bufa vent de nord. En èpoques més càlides, en quan s'escalfa una mica la terra, llavors bufa vents de sud. I després, particularment, bufa una mica d'oest i rarament d'est. Aquests són els vents preferencials que tenim aquí a la zona, en la qual donen una dispersió, diguéssim, d'aquests contaminants i que, com he dit, no creiem que sigui una problemàtica en aquest territori la presència d'aquests compostos, tot i que es controlen i es compleixen normatives i per això, com els dic, tenim sempre o trobarem sempre els semàfors verds. Quina és la problemàtica? Doncs la problemàtica són a vegades els compostos minoritaris. D'ells se controla el benzè, que està regulat també i es controla, un benzoapirè, que forma part de la família d'hidrocarburs aromàtics policíclics. Tampoc creiem que els hidrocarburs aromàtics policíclics tinguin un interès o tinguin una preocupació, diguéssim, en aquest territori, perquè el seu origen és el mateix que abans. Processos de combustió, molts de cotxes, etc. O algun tipus d'indústries molt específiques que utilitzen algun tipus de combustibles. Per tant, la problemàtica que considerem és aquesta que està aquí a la dreta de la imatge, que són aquests compostos orgànics volàtils, que a través de diferents emissions, ja bé sigui vehiculada a través d'algun tipus de ximeners que surten subproductes o difuses a través de plantes de tractament d'aigua, que hi ha tota una sèrie d'aereacions i generacions, d'alguna manera, de corrents que generen aquestes emissions, o bé sistemes fugitius. Sistemes fugitius que són aquestes juntes que no tanquen, aquestes vàlvules que no acaben d'ajustar, el que se'n diu el típic manteniment de les plantes que es fa usualment amb totes elles. Tot això genera una sèrie de compostos que donen aquesta singularitat al territori, donat, com deia anteriorment, la proximitat de nuclis urbans amb aquestes activitats industrials. Com es pot controlar això? Tenim eines suficients, tècniques, per solventar aquests problemes, i són les que estan aquí a la imatge. Amb aquestes imatges que els dic, cadascuna d'aquestes tècniques totalment reconegudes i validades per la comunitat europea, vull dir que són tècniques molt establertes i que molta gent hi treballa, cadascuna d'elles té una informació i nosaltres l'hem d'utilitzar en funció de l'objectiu que nosaltres seguim. Per exemple, en el primer dels casos hi ha els sistemes de carbó de coco, aquests tubs de vidre que són carbons de coco, que són els que utilitzen la xarxa per determinar benzens o betecs amb els compostos. Quin inconvenient tenen aquests sistemes? Bé, l'inconvenient que tenen és que, evidentment, hem de fer el mostreig en el lloc en el qual hi hagi la caseta de la xarxa, perquè necessitarem una infraestructura bastant important. Necessitem equips com el que veuen, que han d'estar amb corrent elèctrica, amb una climatització, etc. Després, la segona columna són uns sistemes que ens permeten poder determinar la presència d'aquests compostos orgànics en un temps molt curt. És a dir, nosaltres podem en 10 minuts agafar una mostra i analitzar més de 100 compostos a l'atmosfera. Això s'utilitza principalment quan hi ha uns episodis, per exemple, dolors, o que hi ha un incident, o que hi ha una activitat concreta, controlada o no controlada en un procés, i per tant, en un temps molt curt de temps, volem d'alguna manera determinar quins compostos hi ha a l'atmosfera. Aquests són els sistemes que se solen utilitzar. Després tenim els sistemes en línia, que són els sistemes potser òptims, però que tenen moltes dificultats tècniques, calibratges molt freqüents, costosos, ubicacions molt específiques i, per tant, el seu ús és bastant limitat. Tot i que, com saben, tenim 2 sistemes en línia per determinar benzè, però no tenim exactament molts d'ells. I després, més a la dreta, hi ha els sistemes passius. Els sistemes passius són aquells que ens permeten tindre a través d'un temps llarg quin és el valor mig de la presència d'aquests compostos. Per tant, són estudis
a llarg plaç, quan busquem la mitjana anual o la mitjana en un temps llarg de tots aquests compostos. Bé, per tant, sabem exactament quins són els punts tècnics o quina tecnologia hi ha per atacar aquest problema. Bé, una vegada nosaltres vam definir l'objectiu, que era, com s'ha dit anteriorment, veure quin és l'impacte d'aquesta activitat industrial sobre l'entorn local, sobre les poblacions, el que vam fer primer va ser veure què és el que hi havia a l'atmosfera d'aquí, d'aquest Camp de Tarragona. I per això, en col·laboració amb Repsol, el que vam fer va ser anar dintre de les instal·lacions i mirar quin tipus de compostos hi havia a l'atmosfera. Dels més de 100 compostos aquests que hem comentat, ne vam identificar uns quants en els quals era possible trobar-los a l'atmosfera amb una concentració suficientment gran com perquè a través d'aquests corrents d'aire poguessin incidir sobre les poblacions. Vam fer tota una sèrie de càlculs, tot això ho vam publicar treballant conjuntament i per tant vam establir el mètode que nosaltres utilitzaríem per a aquest estudi. De tots ells vam identificar 62 compostos que estan a l'atmosfera i que podem nosaltres identificar i quantificar. I de tots aquests compostos, d'aquests 62 compostos, vam identificar-ne 34 d'ells que estan llistats dintre dels compostos que són tòxics. Tòxics sense tindre característiques cancerígenes. Són aquells compostos que, en més o menys mesura, poden influir sobre la salut de les persones. I d'aquests n'hi ha 16, com indiquen, que sí que tenen una certa relació amb característiques de càncer. I per això hem indicat en aquesta taula la llista de tots els compostos, una primera columna en la qual hi ha els índexs de toxicitat dels compostos que no estan relacionats amb el càncer, una altra columna en què estan els índexs de les toxicitats relacionades amb el càncer i després hi ha una columna de la base de dades internacionals en la qual nosaltres podem trobar aquestes dades. Per tant, fixi's que fins aquí tenim la metodologia, tenim els compostos i sabem el perquè de l'interès d'aquests compostos. Bé, a partir d'allí, què és el que vam fer? Doncs a partir d'allí el que vam fer va ser dissenyar el model de mostreig. Què és el que volíem fer? Com hem dit, el que volem fer és identificar la presència d'aquests compostos en poblacions i, per tant, com que teníem els sistemes passius, que com hem vist són sistemes molt senzills, sistemes que els podem penjar a una farola, els podem posar en una balconada o podem penjar a qualsevol lloc, podem fer una monitorització molt correcta, diguéssim, i molt àmplia de poblacions. Per això, tal com veuen aquí en el plano, el que vam fer va ser monitoritzar totes les poblacions a l'entorn del polígon nord, totes les poblacions a l'entorn del polígon sud, i després vam agafar unes poblacions de referència, una d'elles, per exemple, Prades, com una relació, diguéssim, d'atmosfera neta, per dir-ho d'alguna manera, després Valls, Alcover, que són poblacions més allunyades, i després també vam incorporar ciutats com que no ens teníem, en aquest any com Girona i Lleida, per veure el que és una típica contaminació urbana dels cotxes. Bé, aquestes són tota la monitorització que vam fer durant l'any 2019 i que ara estem fent també durant el 2020. Totes les dades d'aquests estudis, és a dir, una dada mensual de mitjana de 14 dies amb totes aquestes poblacions, és el que està publicat i editat amb l'informe anual que es fem. I aquí estan, diguéssim, totes les dades mensuals, com els dic, que cadascú de vostès poden accedir-hi i valorar, diguéssim, la concentració de cadascun dels compostos en cadascuna de les poblacions. A grans trets, i per treure una petita conclusió, el que vam fer va ser, vam identificar, per exemple, la sumatòria de tots els compostos, sumats tots ells, independentment de la toxicitat que tenien o no, simplement parlar de suma de tots ells. I aquí vam veure totes les poblacions, que hi ha 25 poblacions, i vam veure que Barcelona ens guanyava perquè té un trànsit molt més gran que la resta de ciutats i poblacions i, per tant, amb suma, aquí va davant. Tarragona, Reus, totes aquestes poblacions són valors més baixos, evidentment perquè no hi ha tant de trànsit, i algunes altres poblacions properes sabeu que no tenen tant de trànsit, però sí tenen més suma d'aquests compostos. És evident que queda remarcat aquí que tenen una certa influència, diguéssim, d'aquesta activitat industrial. Això és constatat.
Si anem a analitzar una mica cadascun dels compostos per individuals, vam veure el benzè i veiem que el benzè d'alguna manera té els valors, veiem que aquí a Barcelona ja no és la primera, donat que a Barcelona l'únic focus d'emissió del benzè és a través dels cotxes i queda molt dispers a través de tota la ciutat. Hi ha altres poblacions que per proximitat amb el que és les plantes tenen un més valor. Òbviament, en aquests casos, el que passa és que són valors relativament baixos, evidentment molt més baixos del que indica la normativa, que, com saben vostès, és de 5 micrograms metre cúbic. Per tant, són valors que es poden veure petits perfils, petites variacions, però valors molt per sota d'aquests valors de normativa, per tant, amb compliment de normativa. Si anem a un altre compost, com l'1,2,3-butadiè, que també últimament ha estat en boca, perquè és un compost que no està regulat aquí al nostre país, alguns altres països el tenen regulat o el tenen recomanat perquè es reguli com a característiques que té de salut, veiem que en aquest cas també s'aprecia que són baixos valors. Normalment Barcelona o ciutats també surt una mica pels cotxes i hi ha una certa incidència en poblacions properes en els processos industrials que se fabrica, diguéssim, aquest tipus de compost. També en aquest cas, per sota dels límits recomanats, en aquest cas per la comunitat canadenca, que és de 2 micrograms metre cúbic com a mitjana anual. Bé, tot i complir d'alguna manera les normatives, és evident que per la singularitat del nostre territori volem saber una mica més quin tipus de compostos creiem nosaltres que s'haurien de monitoritzar, s'haurien de seguir. Bé, amb aquesta gràfica he intentat expressar dues poblacions, una Constantí, més al cantó del polígon nord, una altra Vila-seca, més al cantó del polígon sud, i hem posat quina és la importància, diguéssim, des del punt de vista de salut que implica en cadascuna d'aquestes poblacions. I veuen vostès que en la primera cas, que és Constantí, seria interessant monitoritzar l'1,3-butadiè o l'acrilonitril, que són compostos que tenen el seu pes específic important, molt més que el que està marcat en blau aquí a la part superior esquerra, que és el que està regulat per normativa, que representa tan sols un 6% del pes en quant al problema de toxicitat. En el cas de Vila-seca veuen que apareix aquí, amb el terme verd, l'1,2-dicloretà, que és un compost que també s'utilitza en aquest tipus de polígon i també té la seva incidència. Donada aquesta característica o aquesta problemàtica, què és el que estem fent ara per intentar tindre més informació sobre aquest tipus de compostos, tot i, com els dic, que no estan regulats dintre de normativa? Doncs el que hem fet a partir de l'estiu és posar uns sistemes en línia per determinar d'entrada l'1,3-butadiè, juntament en col·laboració amb la Generalitat, en el que aquest equip ens permetrà monitoritzar a temps real la presència d'1,3-butadiè a l'atmosfera, de tal manera que cada mitja hora aproximadament tindrem la concentració d'aquest compost. Això ara l'estem xequejant perquè, entre el que ens diuen i el que fan, hem de calcular d'alguna manera les aplicacions reals del sistema, però la intenció és, com els dic, de posar un equip d'aquestes característiques d'1,3-butadiè, incorporar més tard el sistema de l'acrilonitril i després també al polígon sud posar el de l'1,2-dicloretà. Per tant, monitoritzar en línia la presència dels compostos que tenen un pes específic més important en el tema de qualitat de l'aire d'aquí de la zona. I finalment, per no allargar-me més, voldria convidar-los, ja que hem fet avui la jornada aquesta, el dia 11 hi ha la defensa d'una tesi doctoral d'una noia, d'una companya de Constantí, que viu a Constantí, que respira Constantí i que ha treballat aquests anys sobre la qualitat de l'aire del Camp de Tarragona. Els explicarà o s'explicarà tot el que són les temàtiques aquestes de la determinació d'aquests sistemes que hem estat parlant fins ara i també la introducció d'altre tipus de compostos, que veuen vostès aquí unes fórmules rares. Són unes fórmules de compostos que se'n diuen compostos orgànics d'alt volum de producció, que es produeixen en grans quantitats i que s'utilitzen a molts llocs, per exemple, amb els cautxos de les rodes de cotxes, amb additius de plàstics, etc. I que,
també apareixen a l'atmosfera i d'alguna manera també tenen la seva toxicitat, el seu risc i per tant també estan estudiats. Com que ara les defenses les fem online, els he posat a baix el link per si algú de vostès està interessat per connectar-se i poder veure d'alguna manera els resultats de tot aquest estudi. Bé, res més, disculpin la llargada i quedo a la seva disposició per si hi ha preguntes o algunes coses amb això. Bé. Gràcies, doctor Borrull, per aquesta aclaridora explicació i per tota l'aportació que ens ha fet per poder entendre encara millor tot el que significa el treball que s'està fent i s'està desenvolupant en matèria de la qualitat de l'aire. I ara el que fem és donar pas a la primera taula rodona d'aquesta jornada, la taula rodona en la qual tractarem el tema de les singularitats del territori i en la qualitat de l'aire, i per la qual tenim una participació de luxe, és a dir, ens acompanya en aquesta taula la presidenta de la Diputació de Tarragona, la Noemí Lloradó, ens acompanya també el director del complex industrial de Repsol a Tarragona, Javier Sancho. Ens acompanya també el regidor Xavier Puig, que és el tercer tinent d'alcalde i regidor de Territori i Sostenibilitat i Seguretat i Medi Ambient de l'Ajuntament de Tarragona. I ens acompanya Francesc Pintado, que és el president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona. En tots ells intentarem parlar de territori i intentarem parlar de la qualitat d'aire. I ho farem en diferents plantejaments, ho farem en diferents qüestions que anirem posant sobre la taula i per la qual els vull recordar que tots ells tenen un temps límit de 2-3 minuts per a cada una de les intervencions. Després de cada ronda d'intervencions poden tornar a intervenir si volen fer algun aclariment o ampliar alguna qüestió. I comencem amb el primer tema, que és una mica com valoren vostès el paper de la indústria química i la competitivitat i la qualitat del territori i la seva integració o compatibilitat amb altres sectors productius. I en tot cas, si comparteixen també o creuen que aquests sectors, diferents sectors que conviuen al Camp de Tarragona, comparteixen o poden compartir objectius tant pel que fa a la qualitat de vida, pel que fa al talent, a la innovació, a la qualitat ambiental. És a dir, comencem, si de cas, per la presidenta de la Diputació de Tarragona. Benvinguda. Moltes gràcies. Senyora Lloradó. Moltes gràcies. Doncs bé, la Diputació de Tarragona, aquí participem com a ens supramunicipal, per tant, la nostra competència en aquest àmbit territorial ampli, que és tota la província. És evident que el sector químic hi té un pes molt rellevant, molt important, no només per la contribució en el producte interior brut de les nostres comarques, sinó també pel nombre de llocs de treball que proporciona, però és evident que també hi té una responsabilitat amb aquesta qüestió que avui abordem, que és la qualitat de l'aire. Jo estic convençudíssima del seu paper, del seu compromís, de la seva responsabilitat social en aquest sentit, la seva orientació també amb aquest assoliment dels objectius de desenvolupament sostenible que tenim en l'Agenda 2030, i nosaltres com a institució evidentment donem suport a tots aquests sectors econòmics que conformen el nostre ric territori, que va evidentment des de la química, però també el turisme, l'agricultura. I la nostra institució s'ofereix en aquest cas per ser un nexe de col·laboració, d'unió entre tots aquests sectors per construir el que seria una regió innovadora, una regió basada en el coneixement, una regió on totes les decisions estiguin basades en un desenvolupament sostenible, que al final és assegurar que aquestes necessitats que tenim ara, la generació que hi estem vivint, no comprometin les necessitats que tindran les generacions d'un futur. Jo crec que aquest treball de travar xarxes d'aliances amb aquesta quàdruple hèlix a la qual fem referència sovint és molt important i la Diputació des del primer moment hi està compromesa, evidentment amb moltes col·laboracions que anem fent, des de donar suport a l'Observatori de Salut i Medi Ambient del Camp de Tarragona, la taula sobre la qualitat de l'aire, la xarxa de ciutats i pobles cap a una sostenibilitat o la xarxa aerobiològica de Catalunya. Per tant, convençudíssima que entre tots i totes, i a nivell institucional, però també a nivell empresarial i de tots els sectors econòmics de la nostra demarcació, assolirem aquests objectius de desenvolupament sostenible que són ja una obligació, un reclam per la societat present, però sobretot per la societat futura. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Javier Sancho. Hola, bon dia, gràcies Jordi. Anem a veure, jo crec que si en algun punt avui ens trobarem i estarem tots d'acord és que vivim en un lloc, en un emplaçament privilegiat. I els que hem tingut l'oportunitat per raons vàries de viure uns anys fora, jo crec que encara ho valorem més. Però a part de ser una zona privilegiada, és una zona singular.
I aquesta singularitat ens la dona que des de fa més de 50 anys estem convivint en una zona geogràfica on vivim més de 400.000 persones, diversos sectors que són molt importants. Tenim un sector terciari del turisme, dels serveis, que és referència al nostre país i més enllà de les nostres fronteres, i després tenim un sector industrial, logístic, que és molt potent, amb un port que és referència a la Mediterrània per al seu tràfic de productes i també, lògicament, cada vegada més per al tràfic de passatgers. I què tinc que dir de la indústria química? Aquí a l'entorn tenim el polígon químic, petroquímic més important del sud d'Europa. I aquests 50 anys de convivència ens ha fet que es generin capacitats, que es generin oportunitats per desenvolupar el territori. Jo crec que amb això tots estem d'acord. I la indústria química, jo crec, des del meu punt de vista, que ha sigut un gran dinamitzador d'aquest desenvolupament, tant des del punt de vista econòmic, com des del punt de vista social, com des del punt de vista de l'aprenentatge. I és un tema que hem de posar realment en valor. Per tant, som compatibles, som totalment compatibles, ho demostrem dia a dia amb els projectes i les iniciatives que generem amb l'entorn. Jo crec que ho hem de tindre molt clar, aquesta compatibilitat. Per això no vol dir que no tinguem, diguem-ne, reptes que de forma conjunta tots els sectors tinguem que treballar de forma plegats i conjuntes i sense cap mena de dubte el tema que avui ens ocupa i que ens preocupa, la qualitat de l'aire al territori, és realment un d'aquests reptes que hem de treballar plegats. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Puig, bon dia. Bon dia a tothom i gràcies per haver-nos convidat. Des de l'Ajuntament de Tarragona, diverses consideracions. La primera és que nosaltres posem molt en valor el paper de la indústria al territori, en tant que és una font de riquesa, és una font de valor afegit, és una font de treball de bones condicions, i és una cosa que hem de posar molt en valor, i en aquest sentit és una font de compatibilitat i prosperitat amb els altres sectors econòmics que abans s'han citat, i un dels que no s'ha citat però que és rellevant estratègicament és el coneixement, amb el qual hi ha també un vincle important respecte de la indústria. I parlem de la gran indústria, però ens referim també a la petita indústria, a la indústria que és difusa, a la microindústria, lligada al talent jove, a la innovació, etc. I partint d'aquesta premissa, i amb aquest marc és on s'han d'entendre moltes de les exigències socials que hi ha ara per part de la ciutadania, per part dels moviments socials i també per part dels ajuntaments, que és la part que em toca. Canvien les necessitats, canvien les demandes i canvia el grau d'exigència amb què abordem aquestes qüestions. La indústria, com les ciutats, no tenen futur si no és amb una aposta per la sostenibilitat. Per tant, l'aposta estratègica de la indústria és la sostenibilitat i la seguretat. Jo crec que són les dues idees clau, seguretat i sostenibilitat. Amb una indústria que faci una aposta seriosa cap aquí, i les administracions i, òbviament, les entitats, el futur és pròsper, i n'hi ha molt. I a més el volem, perquè he dit abans que la indústria anava lligada a bones condicions laborals, anava lligada a prosperitat, a valor afegit, etc. I per tant tot això és quelcom que hem de posar molt en valor com a territori i com a país. Però alhora hem de saber gestionar, canalitzar les externalitats negatives que també té la indústria, no només té externalitats positives, té externalitats negatives, que entenc que s'han d'afrontar amb transparència i amb responsabilitat. Crec que aquest és un camí que els darrers anys la indústria ha començat a fer. No dic que abans no ho fes, però ha fet una aposta decidida cap a aquesta banda que jo vull posar en valor. La mateixa observatori va en aquesta línia i, per tant, en diverses converses que hem tingut amb els organitzadors ho hem posat en valor, de dir, creiem que la ciutadania el que vol davant de qualsevol episodi problemàtic és informació, transparència, que ens tractin com adults, que ens expliquin el que hi ha. Però alhora cal una aposta decidida per gestionar amb aquesta responsabilitat totes aquestes possibles externalitats. Externalitats que suposo que després en parlem, poden ser la qualitat de l'aire, que aquí, des del punt de vista municipal, no ens importa tant si es compleix o no la llei, ens importa molt si és saludable o no saludable l'aire. Després la llei ja s'adaptarà si és que s'ha d'actualitzar, però nosaltres la nostra preocupació va vinculada amb la salut dels nostres ciutadans. Per tant, ens preocupa això, el tema de la salut. Però va lligat també a qüestions com afrontar una situació de risc químic o amb una possible situació d'accident, com afrontar altres possibles situacions que van vinculades amb els riscos associats a la química. Dit això, penso que l'aposta té que ser per una indústria responsable i segura
I en aquest sentit que la prosperitat no vagi lligada a inseguretat, sinó a una sensació de seguretat. Seguretat objectiva i sensació de seguretat. Jo penso que tenim molt de camí per recórrer i que l'estem començant a recórrer. Molt bé, moltes gràcies, senyor Pintado. Bon dia i gràcies també per donar-nos veu. Per la part que em toca com a representant del sector turístic, val a dir que històricament sempre som dos sectors que se'ns ha confrontat, no? Aquest és el gran error. És a dir, el sector turístic viu moments duríssims, històricament duríssims, i en algun debat, quan ha punxat aquest sector, s'ha qüestionat la professionalitat, diguéssim que la duresa o la base sòlida del sector, un sector que ha treballat en el territori durant 60 anys sense punxar, 60 anys sense haver de demanar ajudes, creant riquesa, llocs de treball, i creant, en definitiva, un destí turístic únic i admirat arreu. Però, d'alguna manera, s'ha tornat a obrir aquest debat d'indústria o turisme, i jo crec que això és un gran error. És a dir, crec que la nostra generació ha de donar per fet que aquesta convivència està assentada i que aquest debat, si em permeteu el terme, és caspós. És a dir, és que nosaltres juguem ja en una altra lliga. És a dir, jo soc de tercera generació en el sector, ho he sentit, encara hi ha qui en parla, però al final, sempre que parlem de turisme, centrem tots la mirada a PortAventura i al centre neuràlgic turístic vacacional de masses, que és Salou, no? Però és que el nostre destí és molt més que això. És un destí provincial amb una riquesa que en els següents punts ja desmigraré i entraré en més detall. Però el que vull dir és que crec que nosaltres ja hem de partir de la base que això està fet, que això ja ho tenim implementat en les nostres rutines, ho acceptem, que les sinergies dels dos sectors l'únic que faran serà beneficiar el bé general, que és a la ciutadania, a la qualitat de vida, aportant treball, llocs de feina i economia, que al final és el que volem. I estic segur que qualsevol província es quedaria a qualsevol de les dues indústries. El que hem de fer és no apostar per una de les dues o buscar quin és el confrontament o aquest engranatge, sinó que el que hem de fer és potenciar-les les dues, fer-les més grans i cap, que al final tot això el que fa és que el territori sigui més ric, que la gent tingui més qualitat de vida i, en definitiva, intentar ser un ingredient d'aportació de felicitat, que al final tot es basa en això. Lligat una mica amb això, comentaven ara, aquestes singularitats del Camp de Tarragona, consideren que el fet que hi hagi aquesta diversitat de sectors, el fet que hi hagi tots aquests impactes conjunts al territori, però també en positiu, s'hauria de fer valer com un valor a l'alça en el sentit d'un territori únic de singular, vull dir, no sé com ho valoren des d'aquest punt de vista. Si consideren que aquesta diversitat que comentava ara el Francesc Pintado i que també comentava el Javier Sancho, doncs que d'alguna manera pot agrupar aquesta idea d'un territori especial, únic, a l'àmbit fins i tot d'Europa, no? Evidentment, no? Jo crec que tots els que som aquí presents i tots els que ens segueixen coincidiríem a dir això, que estem en un territori privilegiat, únic, fins i tot potser poc valorat pels que hi vivim, no? I que ens en fan adonar la gent de fora que realment estem en un entorn realment privilegiat per la riquesa, per la diversitat de la qual podem gaudir. Ara en feia referència al senyor Pintado, el turisme és una mostra d'aquesta diversitat. Podem gaudir, evidentment, tant de la costa com de l'interior, però també tenim aquest patrimoni immaterial que també és un atractiu turístic i cultural que podríem encara posar més en valor. I, per tant, crec que, primer de tot, hauríem de reforçar una certa autoestima, que potser a vegades està tocada, potser aquesta autoexigència a vegades ens fa caure amb una baixa autoestima, en el sentit que encara podem millorar més, i és així, hem de ser exigents, però també hem de posar en valor tot el que tenim i hem de seguir en aquesta voluntat, en aquest camí de millora contínua. I tot el que fa referència a la sostenibilitat ens apropa amb aquesta millora contínua i amb aquesta excel·lència. És a dir, si tot el que ja tenim de forma, diguéssim, natural, que ens ve de sèrie, i afegim aquest valor, que seria que, a més, és sostenible, i no només en termes mediambientals, també és sostenible a nivell econòmic i a nivell social,
doncs arribarem a unes cotes d'excel·lència que ens faran encara molt més atractius perquè puguem ser visitats, però també perquè puguin venir altres empreses a assentar-se en el nostre territori, que puguin contribuir a generar aquesta riquesa sostenible, per les que ja hi són apostin encara per continuar quedant en el nostre territori i fent-hi millores contínues, amb aquesta responsabilitat social que també apuntava a l'inici de la meva intervenció. I, per tant, siguem autoexigents, però tampoc no siguem excessivament exigents i caiem en una situació de baixa autoestima. Crec que és el moment d'enfortir-nos en aquest sentit i mirar de quines vies tenim per continuar millorant i ser un territori d'excel·lència. Es tenen més els aspectes positius que negatius, oi? I tant. Molt bé. Javier. Pues la veritat és que estic molt d'acord amb tot el que s'està dient i s'està comentant. Ho dèiem abans, aquesta singularitat del nostre territori ens genera unes capacitats i unes oportunitats increïbles per treballar plegats en molts àmbits. Ens falta, una mica com estaves comentant ara, Núria, potser una mica que ens ho creiem nosaltres mateixos, que realment tenim aquestes capacitats i aquestes oportunitats. I moltes vegades, des de fora, ens miren com un referent per moltes qüestions i nosaltres no som capaços de veure'ns, no? I això aplica també amb el tema que ens ocupa. Realment, quan van començar el camí de l'Observatori i van prendre aquesta decisió davant d'una, diguem, inquietud de l'entorn, una inquietud justificada, i ens vau acompanyar com a Institut Cerdà en aquest camí que estem començant, doncs realment vam intentar mirar a veure quines referències podíem trobar per aplicar un model d'aquest tipus i realment no en vam trobar de referències prou bones i prou sòlides. I ara, amb aquest treball plegat del territori, nosaltres ens hem convertit en aquesta referència. I això ho hem de saber posar també en valor, que davant d'una inquietud el sector industrial, el sector químic i en concret una empresa com Repsol, companyies de l'Institut Cerdà, siguem capaços d'enfrontar aquest problema, aquestes inquietuds i mirar de donar resposta generant mètode, generant informació en un model de transparència, jo crec que ens hem de sentir prou orgullosos i que això hauria de ser un model per aplicar moltes més reptes que tenim al territori. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Puig. Doncs sí, comparteixo la línia argumental dels meus antecessors. És a dir, som un territori divers i ric i això ens fa més forts, més flexibles davant dels canvis i, en conseqüència, més forts. Per tant, la diversitat és, òbviament, un punt molt fort del territori que hem de seguir mantenint i alimentant. Això per una banda. Per l'altra banda, remprenc la idea. És a dir, tots aquests sectors que estem abordant tenen el mateix repte, en realitat. El coneixement ha d'investigar en sostenibilitat, en les fonts energètiques, en moltes qüestions que van vinculades a la sostenibilitat de les ciutats. La indústria ja ho hem dit, però el comerç també, la logística també, el turisme també. El turisme també té un repte amb la sostenibilitat i una de les coses que d'alguna manera genera una crisi, i pot ser una crisi en sentit positiu, és totes les conseqüències del Covid i tot el que se'n desprèn del que vindrà després a nivell turístic. Aquí les reflexions del Rafa López Montner, per posar un exemple d'una persona que hi pensa molt en aquestes coses, jo crec que ens albiren estratègies de futur prometedores i van en la línia del turisme sostenible. Per tant, la sostenibilitat és una aposta estratègica de tots els sectors econòmics, perquè ens hi va en aquest sentit la supervivència. No hem de caure, en relació al que deia la presidenta de la Diputació, òbviament, no hem de caure en l'autodestrucció ni en el nihilisme a l'hora de ser exigents amb nosaltres mateixos. Al contrari, el repte que tenim és estimar-nos tant que no hem de tenir cap por per exigir-nos molt i així ser molt ambiciosos en això de millorar. Però això perquè surti bé t'has d'estimar molt, si no, no surt bé. Molt bé. Senyor Pintado. Anar al darrer sempre és més complicat, no? Perquè està quasi tot agafat ja. La propera el deixarem començar el primer. No sé si és pitjor, també. Bé, absolutament d'acord. I crec en aquest sentit que les dues indústries, individualment,
han sigut exigents i són on són, que són primeres espades cadascuna amb el seu sector, per la professionalitat, l'exigència i el rigor amb el que s'ha treballat, amb els professionals que hi ha al darrere. Jo crec que són dos sectors ja en el territori absolutament consolidats i engranats. És a dir, la indústria ens aporta segurament llocs de treball i no ens ha de fer por dir-ho. És a dir, per millorar hem de detectar i hem de saber on som. La indústria requereix llocs de treball segurament més qualificats i amb molta enveja el sector industrial no té l'estacionalitat que tenim en el turístic, que és el gran problema que tenim en el nostre sector, aquesta estacionalitat, perquè al final són feines de menys mesos i, per tant, no ens donen una estabilitat que ja ens agradaria i que crec que és la lluita que com a sector no parem de treballar, però el clima aquí ens marca moltíssim. Hem de dir que el sector turístic a la província de Tarragona genera el 26% del PIB i que els afiliats a la Seguretat Social a la província de Tarragona del sector turístic representa pràcticament el 29%. És una barbaritat. D'aquí a que, reitero, que no haguem d'escollir, el que hem de fer és potenciar els dos sectors. I en aquest punt és important que sapiguem, i aquí amb la Diputació hem de treballar molt de la mà, que el destí sigui visible i promocionat en tota la seva extensió. És a dir, hem de sortir dels nuclis massificats, que ara en parlarem, d'aquests reptes que tenim també com a sector, perquè ens els han de marcar i no només els té la indústria química, també el tenim al sector turístic. Doncs per tota aquesta gestió de residus, de tots aquests visitants que tenim molt aglutinats en un període molt concret de temps, o l'impacte que podem generar en la natura. A més de la indústria, aquests mecanismes de seguretat que creen certa preocupació a la població, és una realitat i cal dir-ho. I l'impacte a l'entorn, com ara parlem de l'aire, però també podríem incloure el mar. I en aquest sentit, hem de dir, en quant a aquestes sinergies, gastronomia, turisme, indústria, podem veure l'exemple de Repsol. Sempre us agraïm al Pep Bertran, com a persona de contacte, aquesta aposta que ha fet Repsol per la gastronomia, creant uns guardons com són el Sol Repsol, que reconeixen a certs restaurants per les seves qualitats gastronòmiques i al nivell. A la província de Tarragona som la 9a província amb més estrelles Michelin d'Espanya. Hem de dir que Espanya és un destí gastronòmic mundialment reconegut. Som la 9a i anem escalant. Si sumem el Sol Repsol, ens posaríem entre els 7 primers. Per tant, aquesta és l'aposta, l'apropament que en aquest cas fa Repsol, però que és part de les sinergies que han de continuar buscant com a representants del sector actualment i és la nostra responsabilitat de continuar fent-ho. Molt bé, seguirem parlant del tema perquè és rellevant. D'alguna manera, vostès creuen que, ja que parlem de territori i parlem també de sostenibilitat i parlem de qualitat de l'aire, creuen que d'alguna manera el debat sobre la qualitat de l'aire pot ser un element de vertebrador també del territori, amb el sentit d'incorporar altres aspectes o altres debats que hi ha a aquest entorn a diferents punts del territori? O consideren que no, que són coses aïllades? O que pot ser un element de potenciar territori i, per tant, potenciar debat, coneixement, transparència dins el marc del territori? Què creuen? Vol començar el senyor Pintado? Sí. Molt bé. Molt amable. De res. Bé, en aquest sentit, quan em van proposar participar avui, vaig tenir interiorment, em va sobtar que com a sector donem per fet que tenim aquesta qualitat de l'aire. I d'altra banda, em vaig qüestionar si no la tinguéssim. Sense una qualitat òptima de l'aire no hi hauria destí turístic. És a dir, en qualsevol, o sigui, dels sentits humans, ja sigui olfacte, sigui per un aspecte visual de pol·lució, ens carregaríem directament el destí turístic. És a dir, per tant, ho comentava abans, hem de detectar, està molt bé que ens avancem a haver de posar tirites, que tant ens passa en aquest país, que després hem de córrer. Està molt bé que ens aturem, que valorem, que ens posem deures, aquests reptes que abans comentava el Xavi, i que hi he estirat una miqueta. Parlem de l'aire, parlem del mar, parlem de residus. Crec que està molt bé que ens aturem
I pensant en poder preservar aquestes indústries en el futur, ens plantegem ara com ens ho podríem carregar tot, no? I, evidentment, el tema de l'aire és un tema clau. Per tant, en el propi sector crec que hauríem de fer debats i deures com, en aquest cas, ha liderat Repsol, que em sembla molt adequat. Molt bé, Xavier, seguim per aquest ordre. Invertim l'ordre, doncs. Sí, canviat l'ordre. La resposta és que sí, que si el debat de la qualitat de l'aire vertebra el territori, ho trobo ben trobat, sí, és una bona reflexió. O sigui, o és el debat sobre la mobilitat, o sobre els espais naturals que compartim, o sobre, no ho sé, les infraestructures estratègiques. En aquest sentit, el debat de la qualitat de l'aire ha fet, en fi, que tinguem un debat que d'alguna manera es va fer públic, diguéssim que a través d'una entitat que és diverses, no? Però hi ha una que és Plataforma Celnet, que de cop i volta ens va situar a tots en un debat que passava allí al Morell, o a la Pola Mafumet, en aquest cas al Morell, i per tant era un debat que es anava extenent arreu dels municipis, cada un amb la seva interpretació de la història, però ha generat això un debat de territori. O sigui, el Camp de Tarragona també és l'aire que respirem i, per tant, com que en aquest sentit els factors de possibilitat econòmica, que són els mateixos per tots, també són els mateixos factors de risc que hem de tenir en compte i que hem de saber gestionar, hem compartit un debat molt important entorn d'una cosa tan rellevant com allò que respirem. Que aquí sí que m'agradaria fer un matís al senyor Pintado. És a dir, el turista o el visitant no ha de percebre una diferència en l'aire. Jo crec que la importància, allò que ens preocupa és que no es donés el cas que una exposició a llarg termini pogués ser perjudicial. Això no l'afecta el visitant, però sí que afecta o pot afectar el resident. Per tant, és aquí on hem de centrar els esforços per oferir una informació veraç, contrastada, científica, que ajudi a legitimar la pròpia activitat. Penso que aquesta informació, aquest coneixement, l'ha de generar la mateixa indústria, cosa que ja està fent, i l'ha de posar a disposició de la ciutadania, cosa que està fent, però no només això, cal element de contrast, és a dir, cal que també les administracions, sense el suport, en aquest sentit, explícitament sense el suport de la pròpia indústria implicada, pugui fer també uns estudis amb metodologia científica que contrastaran i que serviran per debatre els resultats i per avançar, com avança la ciència. La ciència, Karl Popper ens deia que avança amb la crítica recíproca. Doncs aquí passa exactament el mateix. Cal un element de contrast metodològic i de resultats per poder tenir un debat informat, ben informat. Al final, hi guanyem tots. La indústria ofereix tota la confiança i la ciutadania té aquesta confiança de que, per una banda, té una indústria que, com deien, aporta una riquesa diferencial respecte als altres sectors i que la posem molt en valor, i alhora no hi ha unes externalitats, o aquestes estan controlades dins d'uns marges raonables, per la seva pròpia salut, la salut dels propis treballadors de la indústria, la salut, en definitiva, de tothom. Per tant, penso que cap aquí hem d'anar, no? És un treball conjunt, no és això un treball en equip entre tots els sectors, però cadascú té un paper. Després, si vol, jo el deixaré intervenir per al·lusions, a una última ronda, després, un moment... Petit matís sí que li faré el Javi. Exacte, però ara sí que passem altra vegada, senyora Llobedó. Bueno, el debat, ja per definició, jo crec que és positiu sempre, perquè s'entén que els debats volen ser fets en positiu per tal d'arribar amb acords, arribar amb consensos, sempre que hi hagi aquestes dades objectives a les quals feia referència el conseller Puig, evidentment el debat encara és molt més ric i, per tant, en aquest sentit sí que ens vertebra com a territori. És una preocupació que tenim la ciutadania per la nostra salut, per la salut d'aquestes generacions, però també de la salut de les generacions que ens vindran. Jo, que anteriorment a ser presidenta de la Diputació havia estat regidora de Salut de l'Ajuntament de Reus, vaig adonar-me de la importància del que és la salut pública. És a dir, evidentment, l'atenció sanitària és imprescindible, una bona atenció sanitària i pública i de primer nivell és un dels objectius que ha de perseguir tot estat de benestar, però la salut pública és molt important. I el que fa referència a la salut pública estem parlant del que seria la prevenció, el que seria la promoció de la salut i també la formació i l'educació. Per tant, tot el que fa referència a la qualitat de l'aire queda més imbrincada en el que seria aquest concepte de salut. I, per tant, si prevenim i tenim una qualitat de l'aire millor de la que podem tenir en el moment actual, això afavoreix que després l'atenció sanitària no hi hàgim d'invertir tant perquè hem invertit més en el que seria la promoció
i la prevenció de la salut. Per tant, és un debat que és bo que existeixi, que es faci sempre en positiu, que al final en traurem tots conclusions que ens serveixin per, novament, millorar la qualitat de vida de la gent que vivim i treballem aquí en aquest territori privilegiat, com dèiem, però que continuem volent que ho sigui, i també per la gent que ens visita turísticament, no? És a dir, un atractiu seria aquesta sostenibilitat, aquesta qualitat de l'aire, perquè afavoreix el que és la salut de les persones, la qualitat de vida de les persones, que ara també en l'època de la pandèmia hem vist que és tan i tan important. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Sancho. M'he quedat l'últim, el qual no ha de ser un problema. Parlàvem de la singularitat, dels reptes. La convivència, lògicament, que parlàvem, porta aspectes que no són tan positius, i un dels reptes és la qualitat de l'aire. L'aire que tots respirem, en aquest cas. I l'observatori és una prova, crec jo, de com davant d'aquesta problemàtica, d'aquesta inquietud de l'entorn, la indústria química, en aquest cas Repsol, en lloc de posar-se de costat i pensar ja vindrà un altre i solucionarà el problema, d'encarar aquests problemes, d'encarar aquests reptes i mirar de buscar solucions. I l'observatori és una forma de generar debat. Des de la indústria química, des del Repsol, el que hem volgut és posar a l'abast del territori una metodologia, unes eines amb la qual crear informació, crear dades, i com ben comentàveu, no dades internes per gestió pròpia de la indústria, sinó posar a la taula en comú tota aquesta informació. Diguem-ne, seria moure'ns des d'un camí que venim des de les percepcions i des de les opinions, anar d'una forma robusta caminant cap al coneixement. Llavors, aquest debat és imprescindible, és important. Però també m'agradaria dir que des del meu punt de vista, del punt de vista de Repsol, això no és ni ha de ser un projecte de Repsol. Això l'Observatori hauria de considerar-se un projecte de territori. I sumant esforços, sumant actors en aquest debat, és quan aconseguirem avançar. Estem aconseguint moltes adhesions a l'Observatori. De fet, hi ha agents molt importants al nostre territori, com són el Port, com són la Cambra, com són molts dels municipis que ja s'han adherit formalment a l'Observatori. Jo aprofito des d'aquí aquesta oportunitat també per demanar augmentar les adhesions, incrementar les adhesions, perquè el que farem és sumar esforços en aquest debat. Ja dic que no és un projecte de Repsol, és un projecte de territori. Hem d'anar sempre acompanyats de la mà de l'administració i sempre sota un paraigües referent, que és la taula de qualitat de l'aire del Camp de Tarragona. I en aquest sentit, quan més serem, més podrem avançar i podrem també, que comentaves a la teva pregunta, també ampliar l'abast d'actuacions de l'Observatori, generant nous estudis i generant noves oportunitats. Molt bé. Veig que s'han plantejat diferents qüestions, com el camí cap a la sostenibilitat, el camí cap a la qualitat de l'aire, el camí cap a la innovació, el camí cap a la integració d'aquests sectors com a oferta turística, però ara en una darrera intervenció, en un darrer, diguem-ne, minut que sempre ens deixa el temps a la televisió, poden acabar i, senyor Pintado, pot contestar també el senyor Xavier. No, molt breu. Tota la raó, Xavier, evidentment. Crec que jo parlava des d'absolutament el prisma del turista, del visitant. Com a ciutadà, els que som tarragonins de tota la vida, doncs aquí el Covid... Això és així, ara seré molt planer, però hi ha sobre taules, família, amb amics, amb coneguts, no? El Covid ha incidit menys a Tarragona. Això és per l'aire. El tema dels embarassos. Doncs a Tarragona l'índex és el més baix. Això és l'aire. Això ho tenim en les nostres vides. És així. Perdoneu que sigui tan gràfic i planer, però és així. D'altra banda, el turista, és a dir, cap al ciutadà, tenir aquesta informació, disposar d'aquesta informació de la qualitat de l'aire, crec que serà fabulós, perquè donarà certa tranquil·litat a aquells petits neguits que d'alguna manera tenim al viure rodejat d'indústria. És així. El turista
el que no podem anar és a donar-li analítiques, perquè l'únic que estem fent és dir-li que pot ser que hi havia alguna cosa i jo t'estic demostrant que està net. És a dir, el turista és sensible, per això deia allò dels sentits, no? A l'olfacte. Depèn de la zona on circules, a l'aire, respires que té un sabor, no? Té un aroma, no? Doncs això és el que a la indústria turística li faria molt de mal. Que aquest turista, per sensibilitat, notés que l'aire té quelcom diferent del que pot veure al cel, doncs que és meravellós, no? Aquí a la nostra província. Era aquest el mateix Javi, però vull dir que anava per aquí l'explicació d'abans. Vol afegir alguna cosa més com a última intervenció que dèiem? No, en fi, el que estem una miqueta repetint, em sembla molt positiu avançar-nos a detectar aquests punts de millora, aquesta tranquil·litat als dos vessants, a la població i ciutadania que hi vivim, i, evidentment, per la part que em toca, aquests visitants, aquests turistes que venen, que tan importants són pel territori i que hem de preservar, no? I si podem, fer més gran en tota la província. Però, certament, també cal dir, a nivell provincial, que aquesta percepció del tema de l'aire en som més sensibles en aquestes poblacions on estem, Tarragona, la zona més industrial, perquè quan parles evidentment, als companys de Terres de l'Ebre, Conca Barberà, Priorat, Alt Camp o Baix Penedès, doncs aquesta inquietud la tenen, diguéssim, que molt menys aflorada. Molt bé. Senyor Puig. Sí, no, perfecte, vull dir, matís totalment entès i a més el comparteixo plenament. Si no hi ha informació, hi ha prejudicis i llavors cadascú es fa els seus, generem mites i llegendes i ens basem en això. Per això abans posava en valor que aquest exercici de transparència de la indústria és certament important. De fet, aquest exercici de transparència de la indústria, més l'existència d'estudis independents de tota mena, i parlo en plural, que es contrastin, estableriran confiança. La confiança vindrà d'aquesta transparència i de la independència. De les dues coses vindrà la confiança. I de la suma de la confiança amb la sostenibilitat hi haurà el futur de la indústria. Sense confiança o sense sostenibilitat no hi haurà futur, però amb les dues hi haurà futur i, per tant, la indústria tindrà futur. I si la indústria té futur, el territori i el país tenen futur, o tenen un futur molt més fort i molt més ferm. Per tant, jo penso que aquests són els termes amb els que està bé que ens moguem. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Sancho? Sí. Canviem l'ordre, també, aquesta vegada, així. Molt bé, gràcies. En línia del que els meus companys estaven comentant, però no es tracta únicament de generar informació, es tracta de crear el debat. Jo crec que el que és més rellevant i el que és més important de generar coneixement del que dèiem abans, de moure'ns des de les percepcions, de les opinions, dels comentaris que ara deies, que hem sentit tots en aquest sentit i molts altres, d'aquestes percepcions a realment un coneixement. I amb aquest debat és el que és enriquidor, tindre aquest coneixement. I a partir del coneixement és on podrem aprendre i podrem establir accions de millora i solucionar els problemes. El fet de tindre problemes és tot consolidat amb la vida, el que hem de ser capaços de forma conjunta d'enfrontar-los i buscar solucions. I l'Observatori és un model, crec jo, pel territori, per la qualitat de l'aire, però és que ens hauria de servir aquest model participatiu per moltes més vessants dins del territori. Gràcies. Gràcies. Senyor Llaurador, En primer lloc, li deixo cloure vostè la jornada. Moltes gràcies, és un honor. En primer lloc, agrair-li l'organització d'aquesta jornada, agrair també l'existència d'aquest observatori. Crec que és imprescindible que per prendre decisions i per dur a terme polítiques partim de dades objectives. És molt perillós prendre decisions i dur a terme polítiques públiques des de les intuïcions, des de la rumorologia, des de fets no contrastats. Per tant, això ens dona solidesa i ens dona rigor a l'hora d'executar les polítiques públiques, que evidentment és responsabilitat de les administracions, dels governs a diferents nivells, però al final també és responsabilitat de tots els agents que estem en el territori i d'aquí aquesta quàdruple hèlix que fèiem referència abans i que tots coincidim en què és important, que treballem en xarxa, que treballem col·laborativament, que treballem en positiu,
Crec que la transparència és ja també una exigència de la societat del segle XXI. La transparència, disposar de les dades, poder-les analitzar i poder treure les pròpies conclusions. I en aquest sentit som valents, demostrem que som valents a l'hora de mostrar com està en aquest sentit la qualitat de l'aire al nostre territori, sense cap mena de por. Allà on podem millorar, millorarem. És la responsabilitat de tots plegats. I oferir-nos novament, evidentment, des del nostre àmbit més supramunicipal, a donar suport tant al sector empresarial, industrial, turístic del nostre territori, com evidentment a tots els municipis que conformen la província de Tarragona, perquè tenen també una competència molt important, que és la promoció per evitar la contaminació acústica i lumínica que poden patir els ciutadans i ciutadanes, i en aquest sentit els serveis tècnics de la Diputació col·laboren colze a colze amb els serveis tècnics dels diferents ajuntaments, perquè al final el que volem és millorar la qualitat de vida de la ciutadania i això ens fa un territori encara molt més potent del que ja som. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per la seva presència, gràcies per haver participat en aquesta taula. És evident que el tema del territori, el tema de la qualitat de l'aire i el tema del debat territorial és un tema que sempre és necessari i que aporta moltes propostes i moltes solucions i que no l'haguéssim acabat aquí, però el temps és el que és. Per tant, ara fem una petita pausa de res i connectem de seguida amb la segona taula rodona d'aquesta jornada, en la qual parlarem de models de la gestió de la qualitat de l'aire. D'acord? Doncs fins aquí 5 minuts i tornem de seguida. Hola, benvinguts de nou a la jornada que estem fent sobre qualitat de l'aire i model de territori. Ara encetarem la segona taula d'aquesta jornada. Hem començat amb una ponència del doctor Borrull, després hem fet una primera taula sobre els aspectes més territorials, la visió més social, institucional, de diferents sectors en el territori del Camp de Tarragona. Ara tenim una segona taula on abordarem aspectes més tècnics. Abans sí que m'agradaria dir que de moment la jornada està sent molt seguida, s'han connectat més de 180 persones i en moments de màxima audiència de 100 i escaig persones, per tant estem molt contents i vol dir naturalment que això genera interès. Tal com deia, aquesta segona taula és una taula que li volem donar un caràcter més tècnic per parlar sobre com ho fem per avaluar la qualitat de l'aire, per analitzar, per gestionar la qualitat de l'aire. És una taula tècnica, però també demanarem als nostres ponents, a les nostres ponents, més ben dit, a les nostres ponents, que també facin un esforç, naturalment, d'expressar-se en termes divulgatius per facilitar la comprensió quan parlem de qüestions tècniques. A la taula tenim quatre persones, 4 dones. La primera persona a intervenir serà la Mercè Rius. La Mercè Rius és directora general de Qualitat Ambiental, que seu a la meva dreta. Benvinguda, Mercè. Després parlarà la Laura Vallecillos, que està a la dreta de tot. La Laura és investigadora d'Eurecat i participa en els treballs que fem en el marc de l'Observatori de Qualitat de l'Aire, juntament amb el doctor Borrull. A l'esquerra, a l'extrem esquerre d'aquesta taula, hi ha l'Eva Gallego. L'Eva Gallego és investigadora del Laboratori de Medi Ambient de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial de la UPC. I després, just a la meva dreta, hi ha la Enedina, que la Enedina és la responsable de Medi Ambient de Repsol Tarragona. Doncs amb totes elles conversarem sobre aquestes qüestions, és a dir, com ho fem per mesurar, per avaluar, per gestionar, per seguir de prop la qüestió de la qualitat de l'aire. Comencem amb la Mercè Rius. Mercè Rius, benvinguda, directora general de Qualitat Ambiental de la Generalitat. La Mercè, la pregunta que li volíem adreçar és l'Observatori es comença a desenvolupar farà uns 3 anys. És evident que quan comencem amb l'Observatori, com a iniciativa de Repsol, amb l'ajuda de l'Institut Cerdà i en col·laboració també amb la IQT, no es fa en un terreny erm, diguem, pel que fa a la gestió de la qualitat de l'aire. És a dir, ja hi havia institucions, entitats públiques, privades, inclús socials també, que interpel·lades per aquest tema de la qualitat de l'aire estaven fent coses. La primera de totes institucions, naturalment, la Generalitat, que és la responsable competent d'aquests temes. Llavors, per emmarcar una mica el que estem parlant avui, seria bo que ens expliquessis una mica, Mercè, el que feu des de la Direcció General de Qualitat Ambiental en aquest àmbit. Endavant. És a dir, abans que comencés tot el debat de qualitat de l'aire, des de la Generalitat ja portem molt de temps treballant d'una banda amb el que és la prevenció. És a dir, quan s'autoritza una indústria química, doncs se li fixen uns límits d'emissió per tal que
no afecti a la qualitat de l'aire. Però això al llarg dels anys ha anat evolucionant d'una manera important i, per tant, el que podem dir és que avui la qualitat de l'aire és millor que no fa uns anys. Per què? Doncs perquè cada vegada tenim normativa, que a més la majoria de normativa ens ve d'Europa, que cada vegada és més restrictiva i que, per tant, hem de revisar les autoritzacions i reduir aquests factors d'emissió que tenen. Això, a més, a part d'aquesta prevenció, a més, fem el control. És a dir, els principals focus, les principals xemeneies estan mesurades en continu i, per tant, sabem què surt i si hi ha alguna actuació que no és correcta, doncs es pot intervenir. Els altres focus, les altres xemeneies, es fan controls puntuals, però tot això hi ha una inspecció, hi ha uns controls, de manera que cada vegada, i a més, com si fos la declaració de la renda, cada empresa a final d'any ha de declarar allò que ha emès. Per tant, podem veure que al llarg dels anys això ha anat disminuint. Després hi ha un altre tema que són les emissions difuses, les que poden sortir perquè es trenca una vàlvula, perquè hi ha una petita fuita, però tot això també, en la gran indústria de Tarragona, també tenen condicions fixades en la seva autorització perquè ho han d'anar controlant i cada any han d'anar reduint. Per tant, això seria pel que fa referència al control que fem sobre la indústria. Per una altra banda, també el que fem és que tenim una sèrie d'estacions de mesura de qualitat de l'aire situades en els llocs on viu la gent per controlar la qualitat de l'aire que respira i, en aquest sentit, a Tarragona hi ha la xarxa més densa i on s'analitzen més compostos, no ja de Catalunya, sinó que hem fet comparatives amb diferents llocs d'Europa i del món, Estats Units, etc., i estem al nivell d'altres llocs com pot ser Houston, o no hem trobat xarxes més denses ni que analitzin més compostos que en el cas de Tarragona. I una cosa són els compostos que podem analitzar en continu i l'altra és que, a més, des de crec que l'any 2007, ja es van començar a fer campanyes específiques per mesurar compostos orgànics volàtils o hidrocarburs aromàtics policíclics. No sempre en els mateixos llocs, no sempre amb la mateixa metodologia, però portem moltes campanyes, històricament, que es van mirant aquests compostos. A partir d'aquí, i responent una mica a la inquietud que hi havia en el territori, es va constituir, perquè ho va manar el Parlament, la taula de la qualitat de l'aire al Camp de Tarragona. I sempre el que s'ha volgut fer és que això sigui l'òrgan en el qual es debat i s'aporten els diferents estudis que es puguin fer. Evidentment, els que fa l'administració, nosaltres continuem fent estudis. Les dades estan penjades a la web. Cada 6 mesos s'envien els resultats de les campanyes que fem de compostos orgànics volàtils, s'envien als ajuntaments i estan disponibles a la pàgina web i, per tant, aquesta transparència hi és. I, d'altra banda, el que sempre hem fet a la taula és donar veu a altres estudis o altres iniciatives que puguin sorgir del territori, perquè la taula el que vol ser és aquest paraigües o aquest lloc de posada en comú on es pugui debatre i cadascú pugui portar els seus estudis. I l'administració aporta els seus estudis, l'observatori, evidentment, aporta els seus. En aquest cas, la UPC ja hem quedat que a la propera taula també aportarà i explicarà els seus estudis. I ara el que hem estat fent en els grups de treball de la xarxa, de la taula, és recollir tots aquests estudis històrics que hi ha per tal de veure quins compostos s'han analitzat, quins no, quins són els límits que hi ha per la banda de salut per poder acabar de dissenyar el que seria el futur pla de vigilància al Camp de Tarragona, que ha de comptar amb el consens de tothom. Però això no vol dir que no s'estiguin fent estudis. És a dir, ara estem fent moltes campanyes, però hem de veure exactament com les fem. Per què? Perquè hi ha diferents metodologies i a vegades un resultat obtingut amb una metodologia no és comparable
amb la d'un altre. I estem estudiant una sèrie de compostos que no estan regulats, a vegades no hi ha prou bibliografia, alguns no sabem tampoc o poden tenir determinades dificultats a analitzar-los. Per tant, el que sí que ha de quedar clar és el que s'analitza i el que està fixat per normativa s'està analitzant i està dintre dels paràmetres correctes. Per una altra banda, hi ha tot un grup de compostos que en molts llocs ni s'estan mirant, però aquí es miren i els continuarem mirant, però estem treballant per definir exactament quins són. I jo crec que al final, pel que fa a la indústria, cada vegada estem anant a condicions més exigents per tal que les emissions siguin menors, però després hi ha altres factors, és a dir, per exemple, a Barcelona el gran focus de contaminació no són les indústries, és la mobilitat. I a Tarragona també tenim cotxes i també tenim trànsit i, per tant, no són les indústries l'únic que hem d'anar regulant, sinó també tots els temes de mobilitat, perquè al final els cotxes circulen per dintre de la ciutat i estan emetent a una alçada que és justament la que respirem. Per tant, no ens hem de focalitzar només en un punt, sinó que en tot. Si agafem el global, la qualitat de l'aire en el Camp de Tarragona en aquests moments és bona. Que això no vol dir que no haguem de ser vigilants i no haguem de ser més exigents i haguem d'anar cap a una millora cada vegada més enllà. I per l'altra banda, la preocupació que té la gent a nivell de salut, també per l'altra banda, i això s'ha presentat a la taula, tots els estudis de salut que s'han fet en el Camp de Tarragona no indiquen que hi hagi cap diferència significativa amb altres punts, per exemple, de Catalunya. Gràcies, Mercè. Jo entenc que una mica en el context que comentaves de taula, d'estudis diversos, és on l'Observatori aporta una informació centrada en el que són els compostos orgànics volàtils i centrada en aquesta avaluació d'emissions amb mitjanes anuals. Ara li preguntarem justament a la Laura Vallecillos, que la tenim a la dreta de tot, investigadora Eurecat i que col·labora en els treballs, participa, de fet, és una de les persones que també lidera, impulsa les feines que fem amb l'Observatori, que ens explica una mica com és la feina de mostreig que fem, per què es va triar el sistema de mostreig passiu per analitzar els compostos orgànics volàtils presents en la qualitat de l'aire, com ho feu, si ens pots desenvolupar una mica més aquesta qüestió perquè ajudarà també a entendre específicament la feina que fem nosaltres en el marc del que ens ha comentat la directora general. Endavant, Laura. Amb l'inici del projecte que es fa aquí al Camp de Tarragona de compostos orgànics volàtils es van tenir en compte les inquietuds que es donaven a conèixer per part de la societat d'aquí al Camp de Tarragona a la taula de qualitat de l'aire. Llavors, a l'hora de seleccionar en quins compostos es tenia que treballar a fons, per això ens vam centrar en els compostos orgànics volàtils. Compostos que potser per normativa només n'hi ha un, que està arreglat, els altres només es recomanen monitoritzar, però aquí vam considerar que per les particularitats de la zona era important generar un històric de resultats d'aquests compostos orgànics volàtils que són més característics de la zona. Llavors, sempre hem tingut en ment que l'objectiu és generar aquest històric, arribar com més punts de mostreig hi hagi millor, però que aquests punts de mostreig ens siguin útils, ens donin informació, ja sigui per saber si aquests compostos venen per la indústria o pel trànsit rodat, el que sigui, però que ens donin informació aquests punts de mostreig. Llavors, des d'un inici es van valorar una miqueta avantatges i inconvenients dels tipus de mostreig que hi ha, actiu i passiu, però no només ja des del punt de vista de la informació que ens donen, sinó també des del punt de vista tant tècnic com econòmic, perquè des del punt de vista tècnic tenia que ser una tècnica que fos versàtil, de fàcil implementació, que a l'hora de fer el mostreig no necessitéssim sempre un punt de connexió elèctrica, que fos un tècnic molt especialitzat que ho tingués que dur a terme, sinó que s'hi pogués involucrar gent de diferents sectors, per fer-ho també més pròxim, diguéssim, a la societat d'aquí del Camp de Tarragona. Llavors, per això ens vam decantar una miqueta pel mostreig passiu. En l'actualitat són fins a 30 punts de mostreig. Llavors, clar, per cobrir tots aquests punts de mostreig d'arreu del Camp de Tarragona, es treballa amb gent que està acostumada al dia a dia a tractar amb mostres d'aire, però d'altres que no tant. Per això vam triar aquest mostreig passiu. I llavors el mostreig passiu el que ens dona són una mitjana mensual de cada punt de mostreig
doncs cada mes tenim un valor, no?, amb el qual podem anar seguint l'evolució d'aquests contaminants al llarg de l'any. A dia d'avui ja es té 2 anys d'històric de resultats en el que hem pogut anar veient doncs, com evolucionen aquests contaminants en condicions normals, en condicions, doncs, no ho sé, d'alguna activitat de manteniment programada o no, també es pot veure l'impacte, o en aquest cas el 2020, amb la pandèmia, doncs, en condicions de confinament, no?, i com hem tornat més o menys amb una nova normalitat, diguéssim, no? Es pot veure aquesta evolució. I en aquest cas, amb els valors que obtenim al mostreig passiu, ens fem una idea de què passa allí si en algun punt, de manera reiterada, veiem que els valors són elevats, doncs llavors ja entrem en profunditat a estudiar què passa allí. Però diríem que per això vam seleccionar aquesta manera de mostreig, perquè era molt fàcil, tècnicament viable i ens donava una informació útil i fàcil també de transmetre a la gent, per fer-nos una idea general de la contaminació atmosfèrica aquí al Camp de Tarragona. Sí, gràcies, Laura. Em sembla que són 25 punts, no?, que es mesuren. Sí, però en alguns llocs està per duplicat, o sigui, són més de 30 punts. O sigui, cada punt ens dona la seva informació, no?, tots són importants. Ara estem acabant les dades del 2020, que seria el tercer any de dades amb aquests mostrejos passius, que simplement és el que funciona. Sí, que el primer any vam fer molta feina més tècnica de posada a punt del mètode a nivell de laboratori per aconseguir que tot el procediment de mostreig, tota la part més tècnica de laboratori estigués ben validat, els resultats fossin fiables. Diguéssim que ja vam triar des d'un inici un mètode que fos normalitzat de treball, que estigués contrastat, que es fes servir a tot arreu. Però el primer any sí que va ser feina més de laboratori, que no és meu, però ara ja és més de monitorització i ja tenim aquests 2 anys de dades. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura. Ara donem la paraula a l'Eva Gallego. L'Eva Gallego és investigadora al Laboratori Medi Ambient, abans ho comentava, de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers Industrials de Barcelona, de la UPC. Justament, abans quan comentàvem que quan l'Observatori es desenvolupa, doncs ja hi ha iniciatives, hem parlat de les iniciatives de la Generalitat, hem parlat també del treball que es fa al marc de l'Observatori. La UPC també és un centre especialitzat en aquestes qüestions i també ja porta temps treballant en aquestes qüestions. La pregunta que li voldríem fer a l'Eva Gallego, que la tenim a l'altra banda de la taula, a l'esquerra de tot de la taula, seria una mica com valoreu vosaltres d'entrada la gestió de la qualitat de l'aire al Camp de Tarragona i quins aspectes creieu que des del punt de vista de l'objectiu de la millora contínua d'aquestes qüestions, que a la taula anterior a més també s'hi ha fet referència, quines qüestions creieu que també s'haurien d'abordar per enriquir la gestió de la qualitat de l'aire? Bé, primer de tot, bon dia i gràcies per convidar-nos. Bé, òbviament, en els últims anys, sobretot des que 4 ajuntaments es van unir per fer un estudi en el que vam participar el 2012 per veure una mica quines eren les concentracions de compostos orgànics volàtils que hi havia a l'entorn i després amb l'aportació que s'està fent des de l'Observatori hi ha molta més informació de molts més contaminants que no pas els que estan únicament regulats per la xarxa de vigilància i prevenció. Per tant, tenim molta més informació, però voldria quedar-me en el que tot just estem començant, hi ha molta feina per fer, però això no vol dir que no la puguem fer. Per altra banda, com enfocar aquest aspecte de la millora contínua? Nosaltres, pels resultats que hem obtingut en els nostres estudis, el que hem vist és que la qualitat de l'aire en si, en períodes mitjans, en mitjanes anuals, no és dolenta en la zona del Camp de Tarragona, però el que sí que hi ha són períodes episòdics, que són de curta duració, on sí que hi ha una incidència elevada de determinats contaminants. Que això pot produir tant molèsties a nivell d'olors, a nivell de malestar, com la ciutadania té una preocupació per veure si realment aquests compostos poden també tenir uns efectes negatius per la salut. A partir d'aquí és on es desenvolupen tots aquests estudis i on es tira endavant aquest aspecte. Creiem que s'hauria d'anar cap a un nou paradigma d'avaluació de qualitat de l'aire amb el que seria això, aquesta millora contínua, amb un control en continu on hi hagués una relació entre, en aquest cas, entitats municipals i les activitats que es troben al territori de manera molt fluida i on també tots els veïns, tota la ciutadania tingués a disposició tota aquesta informació per tal que hi hagi el màxim de transparència possible. Moltes vegades és això, les queixes per olors, per molèsties van a les entitats municipals, a les corporacions municipals, que són les que han de donar una resposta perquè són les que es troben en el territori. Per això nosaltres moltes vegades ens venen amb aquests requeriments. Creiem que també
inicialment el que s'hauria de fer és una avaluació de l'impacte total que tenen totes les activitats que es troben al Camp de Tarragona en tot el territori. Perquè pensem que moltes vegades els municipis poden tenir impactes que provinguin d'activitats que estan ubicades en altres municipis. Per tant, s'hauria de treballar a un nivell supramunicipal. Aquí crec que Diputació, Consells Comarcals podrien tenir un paper molt important. També hem de tenir en compte que hi ha municipis que són molt petits i a vegades no tenen capacitat de gestionar tot això. També tenir en compte que les activitats que impacten el territori no només són petroquímica i activitats associades. Tenim altres activitats com podrien ser plantes incineradores, tant de residus especials, de residus urbans, tenim la zona de port amb la logística, hi ha molta activitat que també té impacte, que no seria només la petroquímica. Llavors, una mica inicialment podríem fer aquesta fotografia de quin és l'impacte de totes les activitats en el territori i quan es produeix aquest impacte. Amb això, doncs, què proposem nosaltres per tenir aquesta millora contínua? Xarxes de sensors molt distribuïdes en el territori on hi hagin dades en continu d'una sèrie de paràmetres, tant a nivell de nosaltres estem treballant amb compostos orgànics volàtils totals, però podem treballar amb molts més tipus de sensors. Penseu que el món dels sensors està evolucionant constantment, tenim cada vegada sensors amb límits de detecció més baixos que ens servirien per anàlisi ambiental, per tant podríem anar-los incorporant. I què més proposem per aquestes xarxes de sensors, aquests equips que instal·laríem en el territori? Doncs que tinguin la possibilitat d'agafar mostra quan nosaltres ho vulguem de manera remota. Per tant, quan veiem que es produeix un episodi, poguéssim dir, agafem aquesta mostra per tal de veure què contenia aquest episodi, de què estava format. I a partir d'aquí, doncs, que això, al tenir aquestes dades en continu, que hi hagi una relació totalment fluida i instantània pràcticament entre entitats municipals i les activitats per dir, no per assenyalar, per culpabilitzar-les de que sou vosaltres els que esteu fent això, sinó per anar millorant contínuament. És a dir, estem detectant que hi ha un augment de volàtils. Creieu que esteu fent alguna cosa, algun manteniment, podeu tenir alguna incidència per tal d'actuar molt més ràpidament en aquest aspecte. Una mica seria aquesta la nostra visió, augmentar en la transparència i que hi hagi aquesta relació de manera fluida entre administració pública i activitat. Gràcies, Eva. Has mencionat algunes qüestions interessants i que també ens permeten entrar amb la següent ponent, que és la Enedina Espallargas, que és la responsable de Medi Ambient de Repsol Tarragona. Ho dic perquè l'Eva també s'ha referit a qüestions de dir com l'interès de monitoritzar en continu, també vinculant-ho a operacions o elements que es produeixen a les activitats del Camp de Tarragona, entre elles la indústria. En aquest sentit, i abans la Mercè Rius també ens ha parlat dels controls de la gestió que fa la Generalitat en qüestions d'emissions. Tot això una mica ens portaria, i crec que seria interessant que ens ho expliquessis, Enedina, a parlar de què feu des de la indústria. És a dir, tu ets el responsable de Medi Ambient, que ens expliquis d'alguna manera la teva feina, és a dir, el que feu i quin tipus de prioritats teniu des d'una planta com la de Repsol aquí a Tarragona. Al final, bueno, entre todos hemos ido haciendo una foto, ¿no?, de qué es la industria petroquímica, ¿no? Y nosotros somos uno más. Mercè ha explicado la parte ambiental, Eva ha estado un poco en la parte esa de la preocupación del territorio, Laura nos ha ayudado en ver qué tenemos ahí. Realmente, la industria petroquímica, o sea, no somos un ente, ¿no? Somos vecinos de ese territorio y queremos ser buenos vecinos, no tenemos ningún interés en hacer molestias a nuestro vecindario. Nosotros hemos nacido, hemos estudiado, trabajamos aquí. Somos los primeros interesados en colaborar, en nacer, en impulsar el tener datos, ¿no? Como decía Mercè, llevamos muchos años trabajando también. Y primero se empezó a trabajar desde dentro. Los primeros datos de control de los focos de emisión a la atmósfera yo creo que son del año 2010, las primeras conexiones de los analizadores en continuo o incluso antes. Con lo cual tenemos controlados todos los focos de emisión en continuo, están conectados, como decía Mercè, a la Generalitat y hacemos la declaración de la renta del cumplimiento de esos focos en continuo. Además, nos preocupamos, desde el año 2003, tenemos proyectos y programas de emisiones fugitivas, de reducción de emisiones fugitivas, ¿no?
o lo que podríamos llamar las difusas, que incluyen las fugitivas y las no fugitivas. Esas pequeñas fugas que se pueden dar durante operaciones normales de la actividad o de mantenimiento, ¿no? Pues como cuando en casa se nos escapa 4 gotas de agua en un grifo, ¿no? Pues esa pérdida de estanqueidad, esa emisión fugitiva también la venimos controlando. Y entonces, toda esa información que la hemos hecho desde dentro, y luego otro punto importante que se me olvidaba es la vigilancia de la salud de nuestros trabajadores. Nosotros tenemos detectores en planta que también están a nivel de donde está la gente trabajando y detectores que nos pueden alertar de si tenemos un episodio, que lo podría anunciar antes Eva. Pero porque nos preocupamos evidentemente desde dentro. Y todo eso forma parte de la emisión. Lo que luego estamos viendo en los captadores, en las redes de la xarxa, en los captadores pasivos que tenemos instalados, vemos la imisión, que es lo que se percibe desde fuera. Y antes de empezar nosotros haciendo el estudio de calidad del aire a través del observatorio, trabajando con Laura y con Francesc Borrull, hicimos que esa metodología fuera robusta. Hicimos pruebas dentro del complejo, en el perímetro, en las plantas, para consolidar, para ver que esa metodología con los captadores activos, que habían sido los tradicionales, si el captador pasivo daba respuesta a lo que estábamos acostumbrados, ¿no? Que fuera que durante un activo que es una captación, que tú haces que una bomba capte aire y la coja ese tubo de muestreo y la lleves a un laboratorio, que tú sabes exactamente qué caudal has cogido, etcétera, a pasar a un captador pasivo donde está dando una información de la difusividad que durante esos 15 días ha ido captando ese tubo, ¿no? Y esa metodología la testamos primero dentro del complejo en distintas condiciones, con distintos tubos de muestreo, cuando ya luego fuimos a ponerlos a los municipios, primero del polígono norte y luego los extendimos al polígono sur. Porque realmente es un poco lo que decía antes Mercè, ¿eh? Nosotros queremos saber también qué es lo que hay. No tenemos, queremos tener el conocimiento, sabemos lo que tenemos en las chimeneas, tenemos analizadores en continuo calibrados de una determinada manera. Hemos ido un poco más allá en querer saber qué es lo que tenemos en esa calidad del aire, yendo más allá también de la legislación, que como decía Mercè, hay pocos compuestos orgánicos volátiles que tengan legislación, pero eso no es un freno para nosotros, ¿no? Es poder tener los datos. Ahora vamos a tener 3 años de resultados y seguir avanzando ahí, porque eso también nos ayuda a mejorar a nosotros, ¿no? Que antes también lo decía Javier Sancho en la mesa anterior. Nosotros formamos parte del territorio, somos industria y queremos impulsar esto, pero no para que sea de Repsol, sino para que sea de todos, ¿no? Y con eso estamos trabajando pues conjuntamente dentro de la tabla de calidad del aire, pues eso, facilitar esos datos, esa metodología i a partir d'ahí que sea un poco de todos, ¿no? Gràcies. N'he anat bé perquè també ens has aclarit alguns conceptes, com és la diferència entre emissió i immissió. En l'observatori ens centrem en la part d'immissió, la qualitat de l'aire, és a dir, el que respirem, també el concepte de la salut laboral, que és un tema d'obligat de gestió de les empreses, i la diferència aquesta entre metodologies dels captadors actius i passius, que ja n'hem parlat. La Nedina, la directora, la Mercè Rius, s'hi ha referit, amb les casetes de la Generalitat. La Laura també, l'Eva ha parlat també de l'avaluació en continu i també una captació activa i la diferència també amb els captadors passius. És a dir, són diferents metodologies que ens donen diferents perspectives de la qüestió de la qualitat de l'aire. Jo volia ara tornar una vegada més la paraula a la Mercè Rius, perquè hi ha una qüestió que és important. De fet, abans el doctor Borrull a la seva ponència ja ho ha explicat, és a dir, potser sí que venim d'una tradició d'avaluar bé el que en diem contaminants majoritaris, no sé quina seria la terminologia adequada, els òxids de nitrogen, de sofre, les partícules, aquells que estan més associats
a les ciutats, diguem, llavors entrem en altres territoris on tenen altres activitats antròpiques i ens preocupen altres elements, com pot ser el cas dels compostos orgànics volàtils que mesurem justament a l'observatori. I has comentat tu mateixa, Mercè, i també la Laura s'hi ha referit, de dir que de molts d'aquests compostos no tenim legislació que ve d'Europa, diguem, no? I què podem fer per tenir... Aquesta seria una mica la pregunta, per tenir referències o per poder interpretar bé els resultats. Per exemple, amb l'observatori veiem els valors, de fet el doctor Brull els ha presentat, tal com deia Laura, podem veure l'evolució en el temps, tenim algunes referències d'algun compost, el benzè, que sí que està legislat, altres referències internacionals, però és un camí també per anar avançant, aquest de tenir més referències per poder interpretar millor les dades que anem obtenint. Bé, aquest és el camí que s'ha fet a la taula i que jo crec que s'ha treballat en els grups de treball i es presentarà en la propera taula. És a dir, tenim diferents tipus de dades. D'una banda hi ha les dades, aquests contaminants majoritaris que heu dit, que serien els òxids de nitrogen, partícules, òxids de sofre, etc., que els estem mesurant en continu en les estacions i mesurem el mateix aquí que a Barcelona o a d'altres llocs. D'altra banda, el que passa és que en el Camp de Tarragona sí que es mesuren més compostos i hi ha més estacions que no pas en altres àmbits del territori. Per una altra banda, hi ha un compost orgànic que sí que tenim legislat, que és el benzè. També tenim, que abans no ha sortit, però tenim 2 cromatògrafs en continu i, per tant, aquí sí que veiem en la que hi ha una punta, i en aquest cas és sobretot amb Repsol, hi ha una comunicació de que la que es veu que puja una mica sense sobrepassar en cap cas el valor límit marcat per la legislació, ja hi ha aquesta feina de dir, ei, està passant alguna cosa, doncs anem a mirar a veure què passa. Això també és un cas únic que fa anys que funciona i que ha portat a que les puntes de benzè baixin d'una manera important. I, per tant, aquests cromatògrafs hi són. I, per l'altra banda, hi ha tots aquests estudis que s'estan fent en passius, que l'administració també n'està fent, de compostos orgànics volàtils. Però què és el que hem fet? D'una banda, hem intentat quadrar diferents llistats. Una, quins són els compostos que es poden generar en les empreses, diferenciant polígon nord i polígon sud, perquè no és el mateix el que s'està produint a una banda que el que s'està produint a una altra. Salut, d'aquests compostos orgànics volàtils, el que ens ha fixat és quins d'aquests compostos orgànics volàtils, des del punt de vista de salut, els hi preocupen més. I aquesta llista és de 27, dels 90 o 90 i pico que s'estan analitzant. D'aquests 27, què estem fent? N'hi ha alguns que no es produeixen a les indústries. N'hi ha altres que, per exemple, fa, 5-7 anys que s'estan analitzant de manera regular i mai s'ha detectat res. Doncs segurament aquests els hem de deixar, no val la pena continuar estudiant. De la resta, hem de veure si amb tots els històrics que tenim d'estudis ja fets i els que es continuen fent, tenim prou dades per veure en quin punt estan i si hem d'anar més enllà amb aquests compostos. I també d'aquests n'hi ha alguns que hi ha poca informació, perquè realment això és que no s'està estudiant en molts llocs, i després també el que hem de veure és, escolta, si la gent de salut ens diu que els hi preocupa, i m'ho estic inventant, a partir de 100, i nosaltres sempre trobem 10, doncs, l'haurem d'anar seguint de tant en tant, però segurament no ens hem de preocupar. Si salut ens diu que és 100 i estem a 90, doncs allà hem de fer un seguiment més intensiu. I això és com creiem que s'hauria de definir el proper pla de vigilància. Però ara en aquests moments tenim molta informació, aquesta informació l'estem analitzant i la idea és presentar, això ja s'ha compartit en els grups de treball, també hem ofert que si hi ha estudis que nosaltres no hem trobat o no hem localitzat del Camp de Tarragona que se'ns aportin per poder-ho incorporar tot i, per tant, evidentment els de l'Observatori són, els que han anat fent l'UPC hi són, altres de la URB també hi són, i veure exactament amb l'històric que portem i tenint en compte que també no és el mateix el que vam mesurar fa 10 anys, perquè la qualitat de l'aire fa 10 anys era pitjor que el que estem mesurant ara, com hem de definir el pla ideal i en el qual tots hi estem d'acord. Gràcies, Mercè.
Se'ns va esgotant el temps, ens queden uns 6 minuts. Potser també m'agradaria donar una vegada més la paraula a les altres persones que sou aquí. Laura, potser tu et voldria preguntar, no sé que tinguis algun comentari, que també sou naturalment lliures de fer qualsevol comentari del que s'ha dit, però com ho feu? És a dir, el tema aquest, el que fem a l'observatori, el que feu a l'observatori de mesurar amb aquests captadors passius que els instal·leu en determinats punts per registrar la qualitat de l'aire en aquests punts, com ho feu, aquest procediment? Perquè abans li he fet un comentari també interessant des del punt de vista de la participació, de la implicació necessària en aquestes qüestions de diferents entitats, ajuntaments, per exemple, altres associacions, etc. Clar, com ho feu per fer aquesta implantació de tots aquests captadors? Mostreig, no? Bueno, el mostreig... O sigui, són 30 punts de mostreig, llavors, per fer aquest mostreig hi ha gent involucrada, doncs, hi ha personal de Repsol, hi ha personal de la Universitat i d'Eurecat, també van demanar l'ajuda de la gent del Departament de Territori de Tarragona per tenir accés a les caminades que es fan servir de la xarxa, i en aquest cas són els tècnics de la Generalitat els que fan el mostreig, i també hi ha gent externa totalment a qualsevol d'aquestes institucions, o sigui, que viu al Camp de Tarragona i, òbviament, està interessada en participar en aquest projecte. El que sí que estaria bé, amb aquest històric, això, involucrar el que serien més ajuntaments, altres entitats, perquè la gent es pogués fer el projecte més seu i a l'hora de definir els punts de mostreig i participar en aquest mostreig, creiem que és amb el que es podrien involucrar més. I també ens ajudaria a la llarga a donar més veracitat a les dades, com més gent hi participi en la definició d'aquests punts de mostreig, aprofitant una miqueta que el mostreig passiu ens permet que hi participin perquè és molt fàcil de fer, doncs jo crec que seríem encantats, que com més gent hi participi millor, des d'aquest punt de vista. De fet, ho hem comentat al principi també que la idea és anar implicant ajuntaments. De fet, l'Observatori va començar el primer any avaluant sobretot el polígon nord i justament va ser també a petició dels alcaldes que es va també anar a mesurar el polígon sud, és a dir, aquesta idea. Eva, també us donaré una... Sí, justament ara et dono la paraula i després l'Enedina i amb això ja hauríem de tancar, per tant, un parell de minuts cada una. No, del que ha comentat abans la Mercè, que s'està mirant des de part de salut, veure quins serien els límits en els que podríem, perquè és això, actualment únicament el benzè, a través del Real Decreto que transposa la directiva europea, és dels orgànics que té un valor mitjà anual que no es pot superar. Crec que és una tasca complexa i s'haurà de fer amb molta intensitat al veure això. No només determinats compostos, sí que potser les concentracions es van mantenint relativament constant al llarg del temps, però en els casos que tinguem períodes episòdics hem de veure quins serien els valors que s'haurien d'aplicar com a valor de referència a aquests episodis, perquè, clar, potser tu dius, d'acord, si és un episodi curt però no supera tal 100, per exemple, doncs podríem estar tranquils, però, clar, si tenim recurrència d'aquests episodis al llarg de l'any, doncs pot ser que ja sigui un problema més de concentracions relativament constants. Per tant, aquí la idea, per això, de la millora contínua és anar disminuint al màxim tota aquesta problemàtica episòdica amb la col·laboració de les activitats industrials i dels ajuntaments amb aquesta fluïdesa que he dit de les relacions per tal de que cada vegada hi hagi menys ocurrència d'aquests episodis perquè és difícil de poder-los no només identificar i caracteritzar, perquè, com he dit abans, podem tenir aquests sistemes de captació, o sigui, amb sensors de captació en contínua de volàtils i agafar la mostra quan ens interessi, però després el valor de referència que haguem de referir a aquestes concentracions trobades serà una cosa complexa d'establir. Però és interessant que des de la taula s'està treballant i, pel que vam, una reunió que va haver-hi la setmana passada, està bastant avançat aquest aspecte. Per tant, és molt interessant anar cap a aquesta banda. Gràcies, Eva. Enedina, tanques tu. No sé, si vols comentar, si no et faig una pregunta, però si vols tu comentar alguna qüestió. És una pregunta molt... No, comenta el que vulguis. El que deia la Eva. Realmente nosotros lo que nos ayuda también a avanzar es en poder correlacionar algún dato más alto, por ejemplo, los cromatógrafos de benceno, para poder correlacionar con una actividad nuestra. Hablaremos en detalle, Eva, porque cuando tú dices que cuando detectas un episodio que pones el muestreador, no sé si esa tecnología todavía está tan desarrollada como para poderlo hacer, pero lo interesante es eso. Por eso también nosotros el
estamos viendo de poder colaborar con la universidad, los cromatógrafos de butadieno, cromatógrafos de otros compuestos, pues también porque eso también nos ayuda a mejorar a nosotros. Ya te digo, ojalá esos sensores que tú citas estuvieran tan avanzados como que ya mañana los pudiéramos poner y poderlos ver. Pero realmente es eso, nosotros nos ayuda a mejorar porque a veces, evidentemente, tenemos la mejor técnica disponible, vamos avanzando, las plantas no tienen nada que ver con lo que eran cuando en el año 75 se pusieron en marcha. Todo eso ha ido evolucionando la tecnología, ha ido evolucionando la legislación, las exigencias. Ahora mismo estamos dentro de un borrador, de un BREF de gases de la química, que es un BREF muy ambicioso y está muy enfocado también en los compuestos orgánicos volátiles, que ahí también nos está ayudando a ver un poco cómo está el resto de Europa, cómo está España, cómo está la industria española respecto al resto de Europa, porque en la elaboración de ese BREF se trabaja con datos reales de la industria de toda Europa. Y la idea es esa, es decir, como os he dicho antes, ¿no? Nosotros estamos los primeros interesados en reducir los compuestos orgánicos volátiles, en conocer qué es lo que tenemos y avanzar en esa línea. No sé si he contestat a tu pregunta o no, o t'he contestat... A veure, sí, has passat una mica en el sentit que justament crec que si estem fent tot això, totes aquestes metodologies o parlant de tota aquesta manera d'analitzar això és perquè al final el que ens ha de permetre és anar millorant i en el cas teu de Repsol també anar millorant les operacions, la manera de fer, o en el cas de la resta d'indústries o en el cas de la resta d'activitats, diguem. Llavors, ja ho hem de deixar aquí. Mercè, Laura, Eva i Nedina, us agraïm molt la vostra participació. I ara, per ja fer la cloenda de la jornada, li donarem la paraula al Javier Sancho, director de Repsol a Tarragona, perquè faci el comiat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tots els ponents que han participat avui en aquesta jornada i gràcies també al doctor Borrull per la seva fantàstica presentació i gràcies especialment a tots els espectadors que ens han volgut seguir aquest matí en aquesta jornada sobre la qualitat de l'aire al Camp de Tarragona. Estic convençut i estic satisfet perquè aquesta jornada celebrada avui ens suposa avançar en un pas, jo crec que en un pas ferm, més endavant cap al coneixement sobre la qualitat de l'aire, generant aquest coneixement on abans hi havia percepcions, on abans hi havia opinions. I l'Observatori té un paper fonamental com a eina per assolir aquest coneixement i la presa de decisions. I nosaltres com a indústria, com a companyia, com a Repsol i el conjunt de l'EQT tenim també un paper important, un paper fonamental en ser motors claus per ajudar el territori a disposar d'aquestes eines i aquesta metodologia bàsica. Però sempre sumant esforços entre els sectors privats i els sectors públics. Aprofito aquesta oportunitat que tinc per convidar tots els sectors perquè s'adhereixin a aquest projecte, perquè no és un projecte de companyia, no és un projecte de sector, és un projecte de territori. Moltes gràcies de nou a tots els participants, als ponents i gràcies als espectadors. Bon dia.